Molt bé, seguim amb l'explicació. Ara us explicaré quan s'escriu I amb H i I sense H. La primera és una conjunció que enllaça paraules, grups de paraules i oracions. El primer exemple, el cotxe d'en Pol i la moto de la Mar. Estan enllaçant dues oracions. El següent exemple, ara plou i fa sol. També estan llançant dues oracions. I amb H és un pronom feble que substitueix el complement circumstancial del verb. Anem a fer un recordatori dels complements circumstancials. És el complement del verb que expressa una circumstància. I aquesta circumstància pot ser de 6 tipus. De lloc, on la pregunta seria on, de temps, on la pregunta seria quan, de manera, on la pregunta seria com, de quantitat, on la pregunta seria quan, de companyia, amb qui, i d'instrument, amb què. Val? El primer exemple diu, dinarem a Barcelona. A on dinarem? A Barcelona. I si us fixeu, està complementant el verb dinarem. I així amb els altres tipus de complements circumstancials. Seguim. Per tant, el primer exemple aquí és me'n vaig al mercat. Què hi vols venir? A on vas? Al mercat. Al mercat el substituïm pel pronom feble i. Segon exemple. L'Eva és bona persona. S'hi pot confiar. Quin és aquí el complement circumstancial? El de companyia, el de la Eva. Per tant, el substituïm per i. I l'últim, quan jo tornava del mercat, ell hi anava. D'on tornava? Del mercat. Això ho substituïm pel pronom feble i.